El nou Hospital de la Santa Creu i de Sant Pau és el resultat de l'esforç del govern català per millorar l'assistència hospitalària i convertir-lo en tot un referent dels centres hospitalaris de l'Estat. Aquesta és la voluntat compartida pel president de la Generalitat, l'Ajuntament i l'Arquebisbat de Barcelona, integrants del patronat que gestiona el centre. En el marc de la inauguració del nou hospital, el president José Montilla ha destacat la important inversió que ha fet el govern català, 293 milions d'euros, per construir i equipar aquest edifici. Que aquest esforç inversor no només el fem en salut, sinó que també s'està fent en carreteres, en escoles, en presons, en sanejament d'aigües i en tantes altres coses. Perquè aquest esforç per modernitzar el país, per preparar Catalunya pel demà, solucionant els problemes d'ahir, és el signe d'identitat dels governs que ha tingut Catalunya i dels governs que avui té. I el nou Sant Pau és un dels exemples més rellevants d'aquesta manera de fer i representa, sens dubte, l'esforç econòmic més important de la sanitat pública de la darrera dècada. El president català ha ressaltat el paper capdavanter de l'hospital en l'àmbit de la docència i la recerca. El nou hospital, que substitueix l'edifici modernista de Domènech i Montaner, incrementa tant el nombre d'àrees ambulatòries com els equips d'alta tecnologia de l'antic recinte. Un fet que li permetrà tenir més capacitat per atendre un major nombre de pacients. Així, el centre oferirà cobertura sanitària a 5 districtes de Barcelona. Diferents autoritats catalanes han assistit a la inauguració d'aquest hospital, que la propera tardor acabarà de fer el trasllat.